El Consell Comarcal de la Selva ha posat en marxa una campanya de comunicació institucional amb l'objectiu d'informar els ciutadans sobre l'augment del preu dels residus en la comarca. Malgrat els millors resultats en la separació de residus per part dels municipis, les taxes segueixen en alça i aquesta iniciativa busca explicar les raons darrere d'aquest fenomen. La campanya inclou una sèrie de materials audiovisuals i articles que els ajuntaments poden distribuir a través dels seus canals, facilitant així la comunicació amb la ciutadania. Això era un clam dels ajuntaments. De fet, un Consell d'Alcaldies es va proposar la necessitat de fer una acció comunicativa conjunta comarcal perquè afecta absolutament a tots els ajuntaments. Bàsicament veu d'una llei estatal, la llei 722, que, entre d'altres coses, imposava que a partir del 2025 doncs els ajuntaments han de reflectir el cost real de la recollida de residus i repercutir-ho en les corresponents taxes. Evidentment, això ens posa en la situació, diguem-ne, ingrata, de que molts ajuntaments hauran de replantejar la taxa i molts hauran de patir importants increments i augments, i com que ens trobem tots els ajuntaments en la mateixa situació, ens semblava que havien de fer una comunicació conjunta i que expliqués què incloïa cadascun d'aquests conceptes i per què cada vegada la taxa de residus doncs, és més cara. Aquí la filosofia és que no només s'ha de reflectir el cost real de les escombraries, sinó que també s'han d'incloure o s'ha de tendir a incloure mecanismes que facin que en un futur, quan cada ajuntament estigui preparat, doncs es pagui cadascú per la generació, diguem-ne, dels residus de manera individualitzada que pugui estar produint. No només costa que ens recullin les escombraries, sinó com s'eliminen aquestes escombraries. I això doncs, implica també un cost que a més es vincula a dos impostos nous, que també és una de les raons per les quals pujaran les escombraries, que són bàsicament un impost sobre l'abocador i un impost sobre els gasos d'efecte hivernacle. Això fa que, a més del servei, diguem-ne, pròpiament de la recollida, el cost de l'eliminació del residu també s'ha d'incorporar en la taxa municipal. La idea és que en el futur, i de fet el Consell Comarcal està treballant en el model de taxa justa, ja ho ha començat a fer en 3 municipis de la comarca aquest mateix 2024, i la idea és que progressivament els diferents municipis s'hi vagin afegint. De fet, diguem-ne, indirectament això el que també fa és promocionar aquests models que estan funcionant tan bé com el porta a porta i que comporten uns percentatges de separació de residus molt més importants que aquells municipis que encara estan amb el sistema de contenidors. Com que ara els ajuntaments hauran de reflectir el cost real, nosaltres creiem que és una bona oportunitat perquè molts ajuntaments que encara no estan en aquest sistema del porta a porta s'apuntin i comparteixin aquests bons resultats que tenim, que en aquest cas a la comarca de la Selva doncs tenim municipis que estan dintre del podi, diguem-ne, dels millors resultats de tot Catalunya. El president del Consell, Martí Pujals, ha destacat que una comunicació eficaç és clau perquè els ciutadans entenguin els motius del canvi. A través d'aquesta campanya, l'ENS Salvatà busca que els residents comprenguin millor la nova taxa de residus, promovent la seva implicació i acceptació mitjançant informació transparent i accessible.